Les clàusules abusives, les clàusules nul·les. Sempre hem pensat i sempre s'ha donat a entendre que només poden atacar els contractes que continguin clàusules abusives o clàusules nul·les als consumidors i usuaris mitjançant la llei de consumidors i usuaris, que donen aquesta potestat d'una manera extraordinària als que són els consumidors usuaris finals. En canvi, no és del tot cert. Si ets una persona jurídica o si ets un professional i has fet contractes, també pots intentar anul·lar les clàusules d'aquests contractes que siguin abusives. Soc Josep Ruaix, advocat, col·legiat i CAP 21.814. En aquest canal de YouTube vull compartir amb tu la meva experiència perquè d'alguna manera et sigui útil en la vida. També espero prendre dels teus comentaris. Et convido a que t'uneixis a la meva recerca de la veritat, encara que sigui subjectiva. Cada setmana a Ruaix Legal TV. És pionera la sentència del Jutjat de lo Mercantil número 10 de Barcelona. El desembre de 2016 va dictar una sentència important. Una sentència que donava l'opció clara, que ja existia de si mateix, però donava l'acció clara per primera vegada per escrit de que les clàusules abusives es podrien també aplicar a professionals, a activitats econòmiques, a persones físiques i persones jurídiques. Ja ho diu la llei de consumidors i usuaris. La llei de consumidors i usuaris ja diu que es poden aplicar segons el tipus de contracte també a persones jurídiques, que siguin, evidentment, consumidores finals d'algun tipus de producte. Però aquesta sentència va una mica més enllà i analitza quins són els consumidors i usuaris realment al que es refereix la llei de consumidors i usuaris. És un cas en el qual els que havien fet la hipoteca, els hipotecats, entre ells hi havia un professional advocat, que entenia perfectament el que estava signant, que no pot al·legar desconeixement, que no pot al·legar en si mateix una falta de consentiment com ho pot al·legar un usuari que pot dir que no ho havia entès, per molt que el notari li hagués explicat alguna que era incapaç d'entendre i que era un galimaties. En aquest cas, el tribunal falla a favor de la nul·litat de les clàusules. I per què especialment? Doncs perquè considera que són contractes de tipus d'adhesió. Què és una clàusula abusiva o una clàusula d'adhesió segons aquesta sentència? Doncs totes aquelles clàusules que no es poden negociar. Inclús havent-hi diverses opcions que no es poden negociar. El banc, per exemple, podria dir jo et concedeixo una hipoteca si em portes un aval de 3 persones i si no, no et concedeixo aquesta hipoteca. Han d'avalar els teus pares, ha d'avalar el teu avi, ha d'avalar el teu germà, si no, no et concedeixo la hipoteca. Seria un comportament en el qual, des de la seva posició predominant, estaria abusant, amb independència de que s'entengués perfectament el que s'estava afirmant. Pensem que una hipoteca és en si mateix una cosa que dura 40 anys i fer una previsió del que passarà en els propers 40 anys és pràcticament impossible. És també una clàusula d'adhesió, no aquella que sigui un contracte que es repeteix sempre constantment i que sempre és el mateix, sinó que el tribunal va una mica més enllà i diu que són clàusules també d'adhesió que poden resultar abusives, encara que hi hagin, com us he dit, diverses opcions, aquelles que venen preredactades. Si tu tens 3 o 4 opcions preredactades i has d'escollir entre aquestes 3 o 4 opcions, es considera que no has pogut negociar la clàusula que et convenia i que el banc ha fet servir la seva predominància en el mercat perquè tu firmessis aquesta clàusula. I, com us deia, l'especial novetat, entre cometes, és que diu la sentència d'una manera expressa que ha de tenir-se en compte que la norma s'aplica tant en subjectes de dret privat com en subjectes de dret públic, mentre que l'adherent pot ser un consumidor o no, podent ser també un altre professional que no actuï dins del marc de la seva activitat, pot ser persona física i pot ser persona jurídica. I quan l'adherent sigui un altre professional, la posició d'abús o dominància pot plantejar-se dintre del marc de les normes generals d'abús, dintre del Codi Civil, no dintre de la llei del consumidor i de l'usuari. Per tant, queda clar que si, com a professionals o com a empresa, nosaltres adquirim coses i ens fan firmar un contracte que contingui clàusules que poden ser abusives, amb independència de que les haguem
firmat i les haguem entès millor o pitjor, podem atacar la nul·litat d'aquestes clàusules, no fent servir la llei de consumidors i usuaris, sinó fent servir la llei general, el Codi Civil, que vindrà també interpretat per totes les resolucions que s'hagin donat en altres casos que siguin semblants i que siguin semblants també de llei de consumidors i usuaris, que són els que pràcticament estan interpretant més intensivament el que són clàusules abusives o clàusules d'adhesió. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, dóna-li al like, dóna-li a la campaneta per rebre noves notificacions i posa els teus comentaris i els teus dubtes. Intentarem resoldre's lo abans possible.